Nos acercamos hasta la localidad de Benetúrser. Se ha conseguido ahorrar en los últimos 2 años cerca de 300.000 euros en la limpieza de sus calles. La localitat de Benetúrser fa balanç dels 2 anys de vida de Benesermu, la empresa de neteja viària municipal. L'entitat va ser concebuda per tal d'estalviar en les despeses de recollida de fem i també com una forma de crear ocupació. Hemos conseguido en estos últimos años pues un ahorro de 344.000 euros en el importe de del gasto de la limpieza de vías urbanas. Y hemos conseguido con esto pues dar trabajo a 15 personas que paulatinamente van haciendo turnos y van haciendo contratos que van unos a otros. Tan sols han passat 24 mesos des de la posada en marxa del projecte i els resultats s'han fet notar. El consistori ha estalviat 344.000 euros. D'altra banda, persones aturades de la localitat han trobat una esperança en l'empresa. Des que en 2013 es va crear aquesta empresa de neteja municipal, s'han creat 15 nous llocs de treball atorgats a persones amb desocupació de llarga duració. Però aquests beneficis no han sigut els únics, ja que, segons expliquen els treballadors, han millorat les condicions laborals. Mejoras con los salarios, que eso nos ha subido el sueldo, las horas también, los pluses, o sea, todo son mejoras. Los trabajadores los sábados, pues se libra un mes cada 2 personas, que antes no libraba ninguno. Una iniciativa que choca amb la tendència de privatització i ens fa veure que no sempre és la millor fórmula per estalviar costos.